Sí, a mesura que anaven passant els minuts, semblava que es podia aconseguir, algo que ningú confiava, només el vestidor era conscient de que podia posar problemes a tota una selecció com la italiana, i així ha sigut, ho hem tingut molt a prop. Crec que hem fet una grandíssima primera part, molt disciplinats, moltíssima solidaritat entre jugadors, hem tapat forats i fins i tot hem tingut alguna sortida per generar algun problema. En línies generals, molt content.